Primera cita de la temporada del Campionat de Catalunya d'autocross. La prova, organitzada per l'Escuderia Lleida, encetava la diada off-road celebrada al circuit de la localitat i que comprenia també la cursa inaugural del Campionat Català de Resistència. Una trentena de pilots van participar en les curses del Campionat d'Autocross, distribuïts en 3 categories. La Divisió 2, reservada per vehicles de fins a 2.000 centímetres cúbics, la Divisió 2A, per vehicles de fins a 1.600 centímetres cúbics, i els sempre espectaculars Carcross. Després de les verificacions tècniques i administratives, les mànegues d'entrenaments i classificatòries van omplir el circuit, que va plegar un bon nombre d'aficionats al món del motor en un dia assolellat. La primera de les finals a disputar-se va ser la corresponent a la Divisió 2A, reservada per als vehicles de menor cilindrada. La victòria se la va adjudicar Lluís Romeu, que amb un Citroën Visa 1.6 va ser el més ràpid a completar les 8 voltes al circuit de Lleida. Bueno, doncs què hem de dir? Ha anat molt bé, he pogut guanyar i això no passa gaire, per no dir mai. He fet una millora amb el cotxe, el motor, i ha anat bé, té alguna més de potència, encara que la suspensió vaig molt malament, però he estat de sort, ha trencat alguns dels que estaven a dalt. A mi el que m'agradaria aquest any és poder guanyar el campionat, però això és un repte molt fort. L'any passat vaig fer segon, però bueno, ara hem millorat la mecànica i a veure si ho aconseguim, però és un repte, és difícil això. El campió de la Divisió 2A, Àngel Capellera, va creuar segon la línia de meta amb un Citroën C2 1.6 a gairebé 4 segons del guanyador. El tercer calaix del podi el va ocupar Òscar González amb un Honda Civic 1.6, ja més distanciat. La millor volta al circuit la marcaria Josep Alerm, que amb un Citroën Saxo 1.6 va acabar quart. Triomf de Jordi Costa en la Divisió 2. Al volant d'un Opel Corsa 2.0, el pilot local va dominar la final de la seva categoria, amb prop de 10 segons sobre el segon classificat, el seu company d'escuderia Josep Vidal. La valoració ha sigut força positiva. Després de la primera màniga, que he estat a punt de bolcar, després hem anat posant-nos a puesto, hem continuat fent segons totes les mànigues, fins la final, que el que anava davant meu ha bolcat i llavors he pogut posar-me davant, i així hem acabat la cursa. Vidal, amb un Opel Astra 2.0, va fer una bona cursa i va assegurar el segon lloc per davant d'un altre Opel Astra 2.0, el de Ramon Gené, que va acabar la cursa a mig minut del guanyador. En la divisió Carcross, victòria per Marc Batlle, actual campió català i estatal de l'especialitat. Va demostrar la seva experiència i acoplament al seu habitual Casmat i s'adjudicava així el primer triomf en una temporada on espera revalidar els títols aconseguits el 2014. He sortit bastant bé, m'he ficat a darrere del primer, he pogut adelantar i guanyar la meva manga. La segona manga ha estat diferent, he pogut sortir per la banda dreta, que crec que és la millor posició. Ens hem pogut posar primers de seguida, guanyar la manga, i a la final ha estat una mica el mateix. He pogut sortir pel cantó dret, a final de recte poder passar per fora i poder imprimir un bon ritme i guanyar la carrera. Molt content. La segona posició entre els Carcross va ser per Ernest Planes, amb un altre Casmat, que va creuar la meta a gairebé 5 segons del vencedor. Immediatament darrere entrava Albert Montalbán, que pilotant també un Casmat va ser tercer a Lleida. La propera cursa del Campionat de Catalunya d'autocross tindrà lloc possiblement el 28 de març
a Castellbisbal.